l'èxit rotund del gran recapte d'aliments organitzat pel Rebost aquest cap de setmana. S'han aconseguit recollir 40 tones d'aliments en 2 dies, 15 tones més de les previstes. 400 voluntaris hi han treballat en aquesta campanya a 25 establiments de la ciutat. Les imatges que veuen són dels aliments emmagatzemats al recinte firal. És la notícia del dia, l'èxit d'aquest recapte d'aliments, però també el cap de setmana ens ha deixat altres notícies que avancem en titulars. Aquest diumenge s'ha celebrat l'acte central de la Setmana del Medi Ambient a Vallparadís. S'hi han fet tallers de cabanes prehistòriques, ambientadors naturals o jocs interactius per aprendre a reciclar. La pluja ha fet ajornar diumenge la 5a edició del torneig Terrassa Hockey Solidari organitzat pels 4 clubs de la ciutat i que ha estat un èxit. Els diners recaptats es destinaran a entitats locals. El Museu de Terrassa instal·la al Castell Cartoixa més de 60 obres d'una trentena d'artistes locals i foranis que s'han inspirat en la ciutat. Terrassa Inspira es podrà veure fins al març de l'any que ve. Hola, molt bona tarda. L'objectiu era recollir 25 tones d'aliments en 2 dies, entre divendres i dissabte. I s'ha aconseguit amb escreix. S'han recaptat 40 tones d'aliments que serviran per continuar alimentant famílies terrassenques en situació de pobresa. En l'últim any, el nombre de persones ateses s'ha doblat i, en canvi, les ajudes europees de cara a l'any que ve perillen. La campanya solidària al Gran Recapte, organitzada pel Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, ha estat un èxit rotund i ha superat les expectatives dels propis organitzadors. En un principi, les entitats que hi participen esperaven recollir unes 25 tones d'aliments. La xifra final supera les 40 que han hagut d'emmagatzemar-se provisionalment al recinte firal. 25 establiments s'han adherit a la campanya aquest cap de setmana. 400 voluntaris hi han participat. En aquesta ocasió, el Rebost demanava l'aportació d'aquells aliments que més fan falta al magatzem, com tonyines, sardines, cacau en pols, galetes i cereals. Tot i així, també s'han recollit arròs, pasta i llegums, uns aliments que estan garantits de moment per les aportacions triennals de la Unió Europea. El Rebost alerta, però, que aquestes aportacions comunitàries pengen d'un fil i que les donacions a partir del febrer del 2014 no estan assegurades. És per això que són més necessàries que mai campanyes com aquesta que ajuden a cobrir una demanda que creix amb la crisi. Ho ha fet un 50% en l'últim any. El Centre de Distribució Social d'Aliments, gestionat per 7 entitats, atén 1.900 famílies terrassenques. Canviant de tema, el Parc de Vallparadís ha acollit aquest diumenge l'acte central de la Setmana del Medi Ambient. Els assistents han pogut gaudir de tallers de cabanes prehistòriques, jocs interactius per reciclar o un espectacle. També han estat present algunes entitats d'agricultura ecològica o cosmètica natural. L'acte més gran de la Setmana del Medi Ambient és la festa que té lloc cada any al Parc de Vallparadís, normalment com a cloenda de totes les activitats. Aquest any, però, s'ha celebrat la festa diumenge, malgrat que les xerrades i les taules rodones continuen fins dijous. Al Pla de Cal Guardiola s'han fet tallers de cabanes prehistòriques, ambientadors naturals o jocs interactius per aprendre a reciclar amb diferents contenidors. A més, els més petits han pogut gaudir de l'espectacle Farsa de Farsans. Sempre pensem més en fer espectacles, tallers o jocs que siguin molt vivencials, no? Que puguis experimentar els diferents missatges que durant tota la setmana volem transmetre. Per tant, doncs, hi ha jocs que t'expliquen com funciona el cicle de l'aigua. Hi ha jocs que van o t'expliquen què són les energies renovables, no? I com es pot fer, doncs, una pizza amb energia solar. Dins la festa s'hi ha sumat la Fira Activa't pel Medi Ambient, on entitats relacionades amb l'agricultura ecològica, la cosmètica natural, les energies renovables o l'alimentació vegetariana hi han instal·lat una taula per informar. La 22a edició de la Setmana del Medi Ambient ha comptat amb nombroses conferències a les biblioteques o centres cívics, algunes sortides en bicicleta o a peu, visites als centres de tractament de residus i diversos tallers. Moltes de les activitats han estat relacionades amb el projecte de l'Anella Verda de Terrassa. La pluja de dissabte ha obligat a Terrassa Centre a anul·lar la majoria d'actes previstos a la primera edició de la fira Posa't en Forma. Només s'ha pogut mantenir el ball social obert de l'Indie Hop i un torneig de trencaclosques al vapor gran.
Dissabte al matí, comerciants i ajudants de Terrassa Centre muntaven les carpes, les bicicletes i tot el material per la fira Posa't en Forma. Però els xàfecs, que han estat forts durant una estona, els han obligat a desmuntar-ho tot i anul·lar la campanya. Només s'ha mantingut el ball social obert de l'Indie Hop a la tarda a la Torre del Palau. En aquest cas, nosaltres doncs, ara ens ho tornem a plantejar, parlarem en via pública i intentarem tornar-ho a fer amb el marc d'alguna més per donar-hi més contingut i que no ens quedi ara una cosa despenjada. Aquesta era la primera edició de Posa't en Forma, que agrupava les empreses de serveis de l'Associació de Comerciants. Durant tot el dia hi havia programades activitats esportives a l'aire lliure, com ara classes d'esteps, pilates o judo. Era una campanya diferent de les que es feien habitualment, amb què hi havíem posat molta il·lusió pel fet aquest, no? De donar cabuda en uns sectors que habitualment no surten tant al carrer com en un forestocs o en altres coses. Jo crec que ha estat bé perquè per ser el primer cop doncs, la gent hem tingut una resposta molt positiva per part de tothom. Per una altra banda, l'Associació de Comerciants del Beauport Gran ha organitzat un torneig de trencaclosques dissabte al matí on hi han participat una seixantena de nens i nenes. El primer festival de música gintònic de Terrassa s'ha celebrat amb gran èxit aquest cap de setmana. 22 bars i restaurants han ofert concerts i combinats amb l'objectiu d'activar el sector i dinamitzar la ciutat. S'han programat 32 concerts, alguns d'ells a terrasses i fins a la matinada. Tot i la música, no s'han produït queixes veïnals. La majoria de clients s'han mostrat molt satisfets amb la iniciativa i han demanat que es faci més sovint. De moment, però, el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, que organitzava aquest festival, té previst celebrar aquest certamen un cop a l'any. La propera proposta del Gremi és una ruta de gintònics i combinats entre el 21 de juny i el 21 de juliol. L'edifici modernista de la cantonada del carrer Sant Pere i la Rasa ha patit un lleu despreniment de la cornisa d'un balcó aquest dissabte al matí. L'incident no ha provocat cap ferit, però els bombers s'hi han desplaçat per fer treballs de neteja i retirar possibles trossos que també podrien caure. Els veïns han avisat la policia municipal cap a 1:15 en veure que caien algunes pedres a causa, possiblement, de les fortes pluges de primera hora. Els agents de la policia han deixat un perímetre de seguretat per si hi ha més despreniments i per evitar ferits. El propietari ha estat avisat perquè rehabiliti la façana i restauri el balcó malmès. Al lloc dels fets s'hi han presentat una dotació de bombers i una unitat de la policia. El fundador de l'Ateneu Terrassenc, Marinello Bosch, ja té una placa a la ciutat. Dissabte es va inaugurar aquesta placa i una escultura en el seu record a un mur exterior de la Nova Gescava, antiga sala d'espectacles de l'Ateneu. Joaquim Marinello Bosch va ser sastre i alcalde republicà de la ciutat entre el 1883 i el 1885, un home força polifacètic que va fer compatible la seva activitat política i professional amb reiterades incursions en el camp de la literatura. Els membres de l'Ateneu ja no s'hauran de reunir mai més sota el nom del carrer Marinello Bosch per homenatjar-lo. Aquest dissabte s'ha fet la inauguració d'una escultura i una placa commemorativa al fundador de l'Ateneu Terrassenc l'any 1879 al costat de la Nova Gescava. L'actual sala de concerts va ser la sala d'espectacles de l'Ateneu, quan estava situat on ara hi ha l'Ajuntament. Joaquim Marinello Bosch va ser un sastre, va ser un alcalde de Terrassa i durant el seu mandat es van aconseguir algunes coses, es van pagar al carrer Major, es va fer un conveni amb el Real Col·legi Terrassenc perquè els fills dels treballadors poguessin estudiar batxillerat sense massa dificultats, etc. És per nosaltres una estratègia de satisfacció estar avui aquí i recordar aquestes arrels del passat. Jo crec que no es poden perdre aquestes arrels. L'alcalde Jordi Ballar també ha tingut unes paraules per l'Ateneu Terrassenc, de qui ha destacat els seus valors, la igualtat, la justícia social i la llibertat. Avui hem de fer extensiu aquest homenatge de la ciutat a l'Ateneu i a tot allò que representa, tot allò que ha estat i que també serà al llarg de la seva història. Penso que els llocs ens diuen alguna cosa de les històries i de les persones que hi han treballat, que han tingut somnis i que hi han viscut, i precisament doncs, l'Ateneu penso doncs, que és la síntesi d'aquestes tres coses, idees, feina
i somnis, que de fet és un producte molt terrassenc. L'acte ha començat amb una desfilada de la colla dels Federins. Després s'ha fet una ofrena floral sota l'escultura realitzada per Pere Puntí i, en acabar, la coral del Rossinyol ha cantat una pregària d'Espriu i els Segadors, on se'ls ha unit tothom. La parròquia de Sant Pau, al barri de Sant Pere Nord, ha celebrat aquest cap de setmana el seu 15è aniversari. Ho ha fet amb diverses activitats, com ara un sopar conjunt, una missa i uns esquetxos i vídeos repassant la història de Sant Pau. La parròquia de Sant Pau, al barri de Sant Pere Nord, va ser construïda fa 15 anys per la Congregació dels Passionistes. Uns anys després van marxar algunes missions i el bisbat de Terrassa va passar a fer-se càrrec de la gestió. Tota la comunitat, des del rector fins als fidels, han celebrat aquest cap de setmana el seu 15è aniversari. Hem estat tot el curs com una celebració gran, no? Llavors el primer que hem fet és arreglar, acondicionar la sala d'actes que hi ha dalt, que és una acta que està molt bé, que es fa servir poc, perquè hem fet una cuina, uns arreglos, perquè volem que sigui un espai de convivència, i tot acte que fem, teatre, el que sigui, destinat a Càritas. Llavors ha estat el projecte estrella, diguem-ne. Durant l'any s'ha potenciat molt el tema d'infants i joves, aquí hi ha un cau amb un centenar d'infants i joves, i s'ha fet lligues de futbol amb joves, activitats per joves. Dissabte al vespre, un grup de l'esplai de la parròquia i altres voluntaris han preparat uns esquetxos i uns vídeos per repassar la història de Sant Pau. Després, més de 200 persones han celebrat un sopar conjunt, on s'hi ha convidat el pare Marcelino, fundador de la parròquia, i altres amics d'esglésies veïnes. Diumenge a 12:45 ha tingut lloc la missa de l'aniversari, presidida per l'actual rector Josep Montfort i l'anterior Marcelino. Comencem els esports amb hoquei i herba. La selecció espanyola ha acabat la seva preparació de la World League, guanyant Nova Zelanda per 3-1. El combinat de Salva Indurain compta amb 9 jugadors terrassencs. Ara, avui, viatgen cap a Holanda. El seu debut serà divendres contra França. Espanya ha tancat la preparació per la tercera ronda de la World League amb una nova victòria contra Nova Zelanda. En el segon amistós disputat aquest dissabte al Club Agara, el combinat que dirigeix Salva Indurain s'ha imposat per 3-1. Gavi Davanc ha avançat l'equip espanyol als 8 minuts després de finalitzar en gol una errada defensiva dels oceànics. La primera part ha estat de clar domini local, però ha faltat una major definició de cara a porteria. La selecció espanyola ha acabat encarrilant el triomf en el segon temps. Al minut de la represa, l'agarenc Roc Oliva aprofita un refús curt del porter de Nova Zelanda per fer el 2-0. Tot i disposar de moltes ocasions per marcar, el tercer d'Espanya no ha arribat fins al minut 60, de nou obra d'Oliva. Cory Bennett ha fet el 3-1 a 3 minuts per al final, superant Mario Fernández, que minuts abans havia substituït el terrassenc Kiko Cortés. Una vegada acabada la preparació, Indurain ha fet públics els 3 jugadors descartats per Rotterdam. A més de Santi Freixa lesionat, els altres dos que no viatjaran són Vicent Ruiz i Ramon Romeu, tots dos del Club Agara. Aquest últim, però, ha demanat no viatjar per problemes familiars. Espanya, amb 9 jugadors agarencs a la llista de 18 convocats, viatja aquest mateix dilluns a Holanda. Demà afrontarà un nou amistós, aquest cop contra la selecció anfitriona, abans de debutar a la World League divendres davant de França. I no deixem l'hoquei perquè Can Sales ha acollit aquest diumenge la 5a edició del torneig Hockey Solidari. La pluja només va permetre dissabte realitzar la cursa de muntanya. La resta d'activitats es van fer ahir i amb un èxit rotund de participants. En total es van recaptar 30.000 euros que es destinaran a diferents projectes solidaris. Ni la pluja ha pogut acabar amb l'esperit altruista del torneig Terrassa Hockey Solidari. Tot estava a punt per dissabte, quan els esportistes es van presentar a l'Atlètic i alguns van començar a disputar els primers partits. Però el temps no els va donar treva i finalment l'organització va decidir aplaçar-ho a diumenge, quan més de 1.100 persones han participat en alguna de les disciplines esportives. El dia nostre era ahir, que era 8 de juny, però realment per les condicions del temps va ser impossible i vam decidir anul·lar-ho. Perquè, de fet, l'únic que vam poder fer és la cursa i la caminada, sota unes condicions, la veritat, dures, però realment s'ha de valorar el seu esforç. I la resta havia iniciat el pàdel i el hockey, però era inviable, i llavors avui hem tornat a fer exactament tot, amb els mateixos horaris, fins i tot hem donat l'oportunitat que la cursa, qui vulgui, la podia tornar a fer, i doncs ja han hagut més de 20 valents que la tornen a fer. La 5a edició del torneig, organitzat pels 4 clubs d'hoquei de la ciutat, ha deixat xifres espectaculars, superant les dels anys anteriors.
L'hoquei s'ha emportat el gran gruix de participants, tot i que també s'han organitzat partits de pàdel, tennis, una cursa de BTT o classes de spinning. En total s'han recollit més de 30.000 euros entre inscripcions, les carpes del Village, el bar i la tòmbola. Els col·laboradors no s'han volgut perdre la cita malgrat la crisi. La valorem molt positivament. Aquest any hem tornat a batre rècord d'inscripcions. La gent s'ha tornat a apuntar a totes les competicions i s'han omplert totes les competicions, per tant la valorem però molt positivament. I més, que ja ho hem comentat en algun moment, en uns moments doncs, que tampoc és fàcil per les famílies fer aquesta despesa en un dia com avui. Els diners recaptats es destinaran a entitats locals, com la Creu Roja, per cobrir beques d'alimentació, casals d'estiu o ajudes d'emergència. L'Associació Educativa Can Palet i el grup de colònies Can Anglada també rebran fons, així com l'Institut Montperdut. El Cau Ple de Lletres va acollir divendres la presentació del llibre Tu també pots, prepara't amb els millors, dels periodistes de TV3 Jordi Sanuy i Lluís Puig. L'acte ha comptat amb la presència dels autors, també de Santi Freixa, jugador de l'Amsterdam, i del regidor d'Esports, Alfredo Vega. L'exjugador de l'Atlètic és un dels entrevistats en aquest llibre on es revela la fórmula de l'èxit dels millors esportistes catalans del moment. A través d'entrevistes personals, esportistes com Carles Pujol, Kilian Jornet, Marc Márquez, Joan Carles Navarro o Sarai Gascón expliquen quines són les claus del bon rendiment, fins a quin punt influeixen l'alimentació i el descans, que fan per prevenir lesions, com potencien les seves capacitats innates i com treballen per superar els propis límits. El llibre també recull consells dels millors especialistes del CAR de Sant Cugat i d'altres experts. Estaves també doncs, en un lloc i busques a Santi Freixa, trobarem... Ja ho sabíem, entenc clar, que la gent més o menys ho ha de saber. El terrassenc Enric Boada ha creat una nova modalitat urbana de futbol. Els jugadors han de fer un gol en una porteria que té 5 xarxes. Es pot jugar a diferents indrets i l'objectiu és exportar-lo a països del tercer món. La plaça Vella va ser divendres a la tarda l'escenari d'una nova modalitat de futbol urbana, la Round 5, una iniciativa de l'agarenc Enric Boada dirigida als més petits. Una xarxa cilíndrica és l'improvisat terreny de joc, on els joves han d'intentar fer gol en un mòdul quadrat col·locat enmig i que consta de 5 porteries en una. Aquest joc està pensat perquè els joves en gaudeixin gratuïtament i l'objectiu és exportar-lo a diferents països del tercer món, per tal que els infants desconnectin de la seva realitat diària. Boada té la patent de l'Aaron 5 i ha cedit els drets d'explotació a l'associació benèfica Shoot Golf. A més, ha signat un conveni amb l'ONG Global Humanitària, que s'encarregarà d'estendre aquest joc per diferents països de Sud-amèrica i Centroamèrica. L'Aaron 5 té diferents aplicacions en funció de l'escenari escollit, com un camp de golf, la platja, amb pavellons, amb pistes de pàdel o al carrer, com l'exhibició feta aquest divendres. Properament es podrà practicar a Terrassa, concretament a les instal·lacions del Sant Cristòbal, ja que s'ha arribat a un acord amb el club parroquial. I acabem amb un apunt d'atletisme perquè Jaume Leiva s'ha penjat la medalla de bronze en el Campionat d'Espanya de mitja marató disputat aquest diumenge a Albacete. L'agarenc va finalitzar quart de la general amb un crono d'una hora, 4 minuts i 35 segons, però va ser el tercer participant en creuar la línia de meta dels que optaven el títol. El guanyador de la prova va ser Ayat Lamdassem. Terrassa Inspira és una exposició col·lectiva amb més de 60 obres inspirades en la ciutat. Una mostra que plega quadres, dibuixos, gravats i fotografies de Terrassa i el seu entorn i que poden visitar a la sala del Tinellet del Castell Cartoixa de Vallparadís. El Museu de Terrassa instal·la a la sala del Tinellet del Castell Cartoixa quadres, dibuixos, gravats i fotografies d'artistes locals i forans que s'han inspirat en la ciutat per a les seves creacions. Terrassa Inspira és una nova proposta de llarga durada d'una exposició col·lectiva de més de 60 obres d'una trentena d'artistes que amb diferents estils i punts de vista retraten la ciutat i els seus entorns. Seguidors d'aquesta pintura més clàssica del paisatgisme terrassenc i altres que realment doncs, han tingut i han plasmat el seu estil d'una manera més impressionista, d'una manera més conceptual, d'una manera més trencadora. És una mica de barreja, però amb quatre àmbits diferents que configuren l'entorn de la ciutat, la pròpia ciutat, el parc de Vallparadís i l'església de Sant Pere de Terrassa. Aquests són els quatre àmbits en els quals doncs, es divideix aquesta exposició i és molt interessant perquè es pot veure, per una banda, el que és l'evolució artística dels propis artistes que són exposats i també és l'oportunitat de veure unes obres que no s'han exhibit mai, que han estat catalogades, que han estat inventariades.
Noms com els germans Viver, iniciadors de l'Escola Paisatgística de Terrassa, l'estil més trencador de Roca Laverne i Floreal Soriguera i els aquarel·les de Robert Cabeza o Martínez Lozano mostren un paisatge i un urbanisme canviant a través del temps. També hi ha algunes obres guanyadores del Premi de Pintura Ricard Camí o del Ciutat de Terrassa. En la inauguració, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha destacat per una banda la funció pública del museu en la preservació i difusió de l'art local i per l'altra la vessant més pedagògica de la mostra que rebrà la visita d'escolars. L'alcalde també ha agraït les donacions dels artistes i els seus familiars que han permès una exposició com aquesta. Junt amb la mostra s'edita un nou catàleg del museu que per primera vegada recull aquestes obres ara exposades. Els Minyons han tornat a fer història, ho han fet aquest dissabte a Valls, on s'han convertit en la primera colla no local que aixeca un castell de nou en aquesta població. Ha estat un 3 de 9 amb folre, també el seu primer de 9 pisos en aquesta temporada. Els Minyons han tornat a fer història aquest cop a Valls, ciutat bressol dels castells. I és que els Malva són la primera colla de fora del municipi que hi aixeca un castell de nou. Ha estat un 3 de 9 amb folre, també el seu primer castell de 9 pisos en aquesta temporada. L'han pogut descarregar aquest dissabte en la diada del pati de la colla Joves dels Xiquets de Valls en la segona ronda. El primer castell que han descarregat a la capital de l'Alt Camp, però, ha estat el 4 de 8 amb el Pilar, el que és el seu castell de la temporada. I en la tercera ronda han descarregat un 2 de 8 amb folre. Els Minyons han completat l'actuació amb un Pilar de 6. A la plaça del pati també han actuat els Xiquets de Tarragona, els Nens del Vendrell i la colla jove Xiquets de Valls. Els anfitrions han aixecat un 4 de 9 amb folre que no han pogut descarregar. Aquests dies els Minyons de Terrassa també han dedicat temps a fer captació. Divendres van sortir al Raval de Montserrat per apropar els terrassencs a la colla i al fet casteller en general. Durant tota la tarda van oferir tallers i diverses activitats tant pel públic infantil com per l'adult. La jornada Festa Malva va acabar amb un assaig obert, un dels primers de cara a Festa Major. Aquest cap de setmana la ciutat ha acollit la quarta concentració internacional de policies motoristes de Terrassa. Els participants han pogut mostrar les seves motos a la plaça Didó i han realitzat diverses activitats, com sopars als Bellots o rutes per la ciutat. Amb ells ens acomiadem. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.